Comencem la xerrada d'avui de les jornades de cooperativisme i economia solidària de Castelló. Us explique abans de començar un parell de coses, perquè xerrant amb alguna gent i algú que ens ha preguntat. Les jornades tenim un espai, una pàgina web on tenim penjat el programa i informació al voltant de les jornades i on també tenim els vídeos de les anteriors xerrades i de les que anirem fent, les penjarem. La web de les jornades, la direcció la teniu, la que està ficada al buscador, si fiqueu coop.casalpopularcs.org, són la web de les jornades i està la pena TV que l'hem ficat, estan els vídeos de les jornades. Després per al tema del finançament, que ho diem en totes les jornades, perquè ens autofinancem com podem, allà darrere tenim una paradeta en algunes coses per autofinançar-nos i des d'ahir tenim disponible un sistema de micromecenatge per a recollir aportacions econòmiques a través del web del Verkami, que se poden fer aportacions a través de la xarxa i tal, de 10, 15, 25, 50 euros i a canvi hi ha recompenses que diuen que és més o menys el material de merchandatge i de més. Li podeu pegar un vistazo si teniu interès i de més. I no res, avui tenim la xerrada del COP57, que tenim a Raimon. I ens presentarà una cooperativa de finances, un sistema dins de... Hem vist algunes experiències ho hem escoltat sobre cooperativisme, sobre economia solidària i demés, i avui tenim una de les experiències que hi ha a l'estat espanyol ara mateix sobre el tema del finançament i altres sistemes de finances i demés. I deixem a en Raimon que ens explicarà aquest projecte en concret i altres si vol. Sí, jo a tot gràcies per convidar-nos i per ser aquí. L'únic que sí que volia fer era disculpar-me perquè tenim una presentació en PowerPoint i resulta que el llapis de memòria on tinc el PowerPoint m'he deixat a casa, per tant no l'he pogut portar i de totes maneres és un suport que tenim al darrere. Jo sempre soc una mica anàrquic amb aquestes coses i vaig explicant, no seguint ben bé el guió PowerPoint, per tant jo penso que podem fer la xerrada igualment i el que sí que faré serà anar remetent a la web a vegades que explica una mica qui som i perquè tingueu una mica un suport al darrere que explica més el que qui som i què fem, no? Primer de tot, jo intentaré fer una xerrada no gaire llarga, perquè jo sempre penso que les xerrades d'aquesta cola el més interessant és que vosaltres pregunteu, intervingueu, puguem debatre tots plegats. Per tant, jo intentaré donar 4 idees clau i que després vosaltres mateixos, en funció del que us interessi més, del que us interessi menys, doncs puguem anar dialogant, podem anar parlant, feu preguntes, feu plantejaments, plantegeu coses, etc. COP57 som una cooperativa de serveis financers ètics i solidaris. Llavors jo us donaré 4 idees claus de qui som, què fem i com funcionem, però el que sí que m'agradaria abans d'entrar una mica a explicar en concret qui som i què fem és quins plantejaments tenim i nosaltres ens marquem dintre el que es podria anomenar genèricament finances ètiques o banca ètica, i el que sí que m'agradaria és donar no només què és la banca ètica, sinó quin és el plantejament que tenim nosaltres dintre de les finances ètiques, perquè hi ha diferents aproximacions. Per nosaltres, finances ètiques és a dir, l'objectiu de les finances ètiques ha de ser transformar la societat des de l'economia. Nosaltres pensem que l'objectiu de la banca ètica no és estrictament garantir que les inversions que facin els bancs siguin ètiques, és a dir, que no s'inverteixin en armament per una banda, sinó que s'inverteixin en activitats que siguin positives per la societat, sinó que nosaltres fem un pas més enllà. És a dir, creiem que s'ha de transformar la societat, que s'ha de transformar la societat des de la base econòmica, perquè si no hi ha transformació econòmica és difícil que hi pugui haver transformació social, i per tant creiem que les finances ètiques el que han de fer és posar-se al servei d'aquest model de transformació. En quin sentit creiem que cal transformar l'economia i la societat?
doncs el que genèricament anomenaríem economia social i solidària. Sé que heu fet altres xerrades que heu parlat d'això, per tant no m'hi extendré gaire, però bàsicament ha de ser una economia al servei de les necessitats de les persones i no les persones al servei de necessitats o de suposades necessitats econòmiques. Ha de ser una economia que sigui gestionada democràticament. Pensem que la democràcia, si políticament ja tenim una democràcia imperfecta, en l'economia no tenim cap mena de democràcia, per tant l'economia ha de ser democràtica i gestionada democràticament. La distribució de la riquesa ha de ser equitativa, ha de ser sostenible social i mediambientalment. Per tant, ens hi podríem extendre molt, però jo diria, bàsicament aquests criteris són els que podrien caracteritzar el que és l'economia social i solidària. Per tant, nosaltres entenem que l'activitat financera ha de ser un mitjà per poder desenvolupar això. I quan diem mitjà sempre ho deixem molt clar, és a dir, nosaltres tota l'activitat que fem volem que sigui un mitjà. Per què? Per què ho deixem clar? Perquè en el moment que l'activitat financera acaba sent un objectiu per si sol, estem o podem acabar caient en els mateixos vicis, defectes que ha caigut la banca convencional o que han caigut les caixes d'estalvi. És a dir, unes caixes d'estalvi que en un origen tenen una voluntat no de transformació social, perquè no la tenien, però sí una voluntat d'estar al servei de l'estalvi de les classes populars, de vehicular recursos a classes populars, a la pagesia, per exemple, doncs això ho han anat perdent perquè les pròpies caixes han passat de ser un mitjà per procurar això a ser una pròpia activitat que la finalitat en si mateixa és la pròpia activitat econòmica, no la pròpia activitat financera. Per tant, no volem perdre mai que l'activitat de les finances ètiques és ser un mitjà de procurar sostenir o donar aquest tipus d'activitats econòmiques que ajudin a transformar la societat. Per nosaltres aquest mitjà, que són les finances ètiques, no només ha de garantir que la seva destinació sigui l'economia social i solidària, sinó que el propi mitjà ha de tenir les mateixes característiques d'economia social i solidària. Per tant, l'instrument financer, en aquest cas COP57, però qualsevol altre instrument de finances ètiques ha de ser un instrument que estigui gestionat democràticament, que sigui participatiu, que estigui arrelat territorialment. Per tant, creiem que això per nosaltres són elements fonamentals que si no compleixen aquestes característiques per nosaltres no és un model de finances ètiques que ens interessi. Ho dic perquè hi ha altres models de finances ètiques que això no ho tenen en compte. Llavors, dintre del que genèricament en podríem anomenar finances ètiques hi ha diferents models o aproximacions, és a dir, segur, i si després si voleu en podem parlar i extendre'ns més abastament, hi ha des d'un model Triodos Bank, que és un banc convencional, que és una societat anònima amb els seus accionistes, que no tenen cap tipus de problema perquè dir que un dels seus objectius és donar beneficis als seus accionistes, però el que sí que fan és que volen no fer-ho a qualsevol preu, sinó finançant només activitats econòmiques i inversions en sectors que ells consideren que són ètics. És un model de banca privada especialitzada en inversió en determinats sectors que consideren ètics. És una aproximació, però no és l'aproximació que tenim nosaltres a les finances ètiques. Per una banda hi ha diferents models de finances ètiques i per altra banda dintre de les finances ètiques hi ha diferents instruments. Per dir-ho d'alguna manera, dintre de les finances ètiques hi ha bancs. Hi ha bancs, són entitats que són bancàries, que fan tot el que fa un banc, però ho fan dintre de finances ètiques. Dintre d'aquí poden haver diferents models, hi ha bancs que són societats anònimes o bancs que siguin cooperatives. Poden haver diferents models, però són bancs, amb tot el que fa un banc. Hi ha entitats que desenvolupen activitat financera com nosaltres en el marc d'una cooperativa de serveis financers. No som un banc, després explicaré exactament què som i com ho fem, però no som un banc, no som una activitat o un instrument regulat pel Banc Central, per tant tenim unes característiques molt diferents. Després, dintre de les finances ètiques, hi ha grups de finançament solidari o grups d'autofinançament, és a dir, grups de gent que es posen d'acord, tenen uns petits estalvis i que a vegades els arriben projectes i si consideren interessants dintre del propi grup diu, escolta, que hi ha aquest projecte de una sèrie de tants calés, qui vulgui que els hi deixi diners. O per exemple hi ha les comunitats autofinançades a Catalunya, que són bàsicament grups que el que promouen és que bàsicament entre població immigrada creïn grups d'autoajuda financera, seria d'alguna manera, és a dir, col·lectius que venen immigrats de Colòmbia, posem per cas,